Avui és dia 8 de març, el Dia Internacional de les Dones. Ja sabeu, estem commemorant el Rubí al dia aquesta efemèride i el Rubí també es fa durant tot el mes de març. I una de les propostes que també estan incloses dins d'aquesta programació doncs és aquesta de la qual us parlarem avui, que està organitzada juntament amb Òmnium Rubí. Estem parlant de Les Bertranets, un espectacle musical i literari que vol reivindicar la figura d'una dona que va ser avançada del seu temps, va escriure, va viatjar, va tocar jazz i va reivindicar també els drets de la dona, Aurora Bertrana. I per parlar d'aquest espectacle que ens arribarà, com us dèiem abans, el dia 15 d'aquí una setmana a les 7 de la tarda a la MMT, a la Biblioteca Mestre Martí Tauler, tenim per videotrucada una de les seves protagonistes, l'actriu i cantant, entre d'altres coses, Caral Albinyana. Caral, què tal? Molt bon dia. Bon dia, com esteu? Doncs mira, molt contentes de que ens expliquis com serà aquest espectacle i sobretot, segurament hi ha molta gent que no sap qui va ser Aurora Bertrana i va ser una dona, com dèiem, avançada al seu temps. Sí, la veritat és que és una sort, vaig tenir aquest càrrec de fer una dramatúrgia i direcció basant-me en les memòries. D'Aurora Bertrana, la primera sorpresa, perquè no la coneixia tampoc, i vaig al·lucinar, no?, una dona tan avançada als seus temps. Ella és nascuda el 1892 i en els anys 20 estava tot allà, sent la primera jazzwoman, vivint molt malament, viatjant molt, coneixent el món i també fent la seva revisió de les coses. Aquests viatges li donaven un punt de vista diferent i ella ja va començar com a de viatges, com si fos una mena de viatges que a vegades ja on estava. Però clar, no teníem el del moralista o més conservador d'aquí, sinó que ho fixava tot tal com ho veia i així ho explicava. I aquest punt de vista va revolucionar les catalanes, sobretot catalanes que estaven aquí llegint els seus articles. Llegint aquests articles, aquests viatges a llocs que potser ningú s'esperava que una dona en aquell temps, com deies tu, s'aventurés a fer aquestes rutes. Sí, exacte. Sí, sí, sí. I aquest espectacle de Bertranets, en veritat, parla de la seva vessant com a músic, que va ser el primer pas cap al món professional. Perquè ella volia ser escriptor, però el seu pare, que també era escriptor, opinava que a Catalunya ser un escriptor era un dissort. I per tant, no li va deixar ser escriptora. I llavors ella amb el cel va començar a treballar amb música, amb cafès de la Rana Massamònica, del darrer record de Salto a Barcelona, quan va començar a fer de professora de música, això li va permetre llegir a Ginebra per especialitzar-se en el mètode de l'os, i a partir de Ginebra ja és quan la seva carrera com a música es va desplegar, sobretot per això, perquè érem molt nomadosa, es va atrever a fer jazz, que era una cosa que amb orquestres femenines no deia ningú, i a més tenia complexes, saps? Perquè ella era un músic una mica per les circumstàncies, no que ho hagués escollit pròpiament, o no hagués la gran il·lusió de ser una bona música, s'havia fet qualsevol cosa, fins a tocar la bateria, fins a improvisar flamenc a les sessions de ràdio, amb els violins que se'n fos una guitarra, vull dir que era molt atrevida, i això li va donar la gama i se n'anava enfadada durant quants anys. O sigui que al final també, diguem que aquest encàrrec t'ha fet descobrir una dona increïble, no? També això és un creixement, no només com a professional, que tens una tasca nova, sinó de dir, ostres, fixa't tu, en aquella època, aquesta dona, jo no la coneixia. Exacte. I en el meu cas ha sigut molt bonic perquè
no només és que escoltar l'Orotarana, sinó també escoltar músiques que estàs fent una mica amb en aquest moment, com és la Marta Coma, que és una violoncel·lista d'aquí, sí, que també és molt experimental amb l'instrument i amb els estils, trenca barreres, prova coses noves, igual que l'Elia Bastida, o l'Eon Falcón, que amb els seus instruments estan trencant barreres del jazz, incorporant noves músiques, noves fórmules, i és que és un bon món les barreres, no? Diguem que tota la part de Nola, on jo faig la mateixa, seria la veu de l'Aurora, i després hi ha la part d'en Cet, on tenim la sort d'escoltar aquestes músiques meravelloses, pioneres i trencadores que hi ha avui a Catalunya i que estan recorrent el món. La Marta, Elia i la Leonor estaran amb tu, m'imagino, no? A la biblioteca, la setmana vinent. Bueno, crec que a mi no hi ha l'Elia perquè estan de París. Ostres! És força major, això. Sí. Bé, en tot cas, com deies tu, faràs, diguem, de la veu de l'Aurora, no? Llegiràs textos i després podrem veure aquesta música que ens remetrà també a la seva vida i, com deies tu, també a descobrir doncs, dones que continuen fent aquest estil musical en una època que fer música, bueno, fer música i fer teatre, caral, ja saps tu, que és complicat sempre. I tot i que la pandèmia se suposa que va reconèixer, diguem, l'utilitat entre cometes de la cultura, no sé si tu t'has trobat que com tantes coses s'obliden ràpid, no? Sí, la cultura sempre està pendent d'una part de la cultura, és una pena, però és així. És una cosa que des de la gent que pren decisions, sobretot amb la participació dels diners, sempre sembla que sigui el més prescindible. Qualsevol moment hem deixat de ràdio, hem deixat de teatre, hem deixat de música, com si no ens més la vida. És veritat que és un altre tipus de relació i dependència amb la cultura, però sempre és necessària. I és un món molt inestable i sempre estàs això a la cua de bruixa, per tu, per les circumstàncies. Jo crec que la plena seria estar aquí i sobretot com a dones, com a dones nostre de vista. Mira, ara escoltàvem el Bola de Drac, no? O sigui, va ser un referent per tantes, aquesta música, aquesta bulma, que ens semblava que era revolucionària i que va crear un imaginari col·lectiu, uns antecedents, que ens han fet país, que ens han fet persones, però fixa't ara, si s'ha revisat la Bola de Drac, ara adéu, o sigui, i allò ho portem a dins, necessitem aquests nous referents, aquestes noves dramatúrgies, noves direccions, nous personatges, com amb Aurora Ferrarana, per crear nosaltres aquests antecedents una miqueta més sòlids, que es desvinculin cada vegada més de les pressions estètiques, una mica cap amunt, els pits, el cul, el sensual, el que és sexual, el que no, tot això que ara està molt present dins de l'art, moltíssim, massa i tot el dia. M'ho trobo constantment, no? Ets massa alta per aquest personatge, ets massa gorgor per aquest personatge, és que ets massa gran per aquest personatge. Personatges que podrien tenir perfectament en aquesta edat, no? Sempre s'assegueix per actuant en molts aspectes i en moltes produccions la figura de la dona jove, desitjable, ingenua, que s'ha de fer amb problemes i se'ls va anar una mica. Vull dir que estem millor, estem millor de la cultura. Cada vegada és veritat que s'equilibren les coses, però clar, només faltaria, no? Però costa una mica, eh? Jo tinc companyes molt joves. És que allò de la pressió estètica m'impressiona especialment. Tinc companyes molt joves que s'han punxat llavis, operant nassos, seguim amb el tema dels pits. A mi em sap com greu, algú està fallant, perquè aquestes persones no són referents per altres noies joves o tots els espectadors, no?
De fet, és curiós com entre els col·lectius més joves, no? És com que hem donat passos enrere, no? Una miqueta no et dona aquesta sensació pel que s'està explicant? Sí, no? Sí, bueno, jo segurament penso que les xarxes no estan ajudant gaire en això. Aquesta obsessió d'una cara diferent de la nostra, no sé. Per algunes coses sí que reconec que hi ha vies d'honestedat, d'obrir-se, d'expressar-se, i que en aquests aspectes potser sí que està funcionant, però després a l'hora de donar una imatge no està... Hi ha gent reivindicant. Mira, per exemple, avui el comunicat de l'Associació de Directors i Actors i Actrius de Professionals de Catalunya treu una imatge de l'Itziar Castro, un poema de l'Itziar Castro, no? I com ella, hi ha hagut dones i homes també que estan molt pendents d'aquesta lluita i tal. Però després, per altra banda, les xarxes veus molt postureo, molta falsedat, molt filtre. Vull dir que no acaba d'estar equilibrat. Sí, amb els homes no, sembla que aquesta pressió ni existeix, ni com deies tu abans, no? Si passes d'una edat encara pots fer uns papers que se suposa que no t'anirien, no? Sí, és així. Bueno, els homes tenen les seves lluites que, també, estètiques, vull dir, que continuen, és veritat. Però bueno, avui és el dia 8M, parlem de les dones, que també està bé un dia a l'any. Sí. Posar el focus, no? Aquest espectacle l'heu fet des de ja fa bastant de temps. La gent com reacciona? Perquè, clar, com tu, hi haurà persones que diguin ostres, quin descobriment, no? Sí. Ui, em sembla que... Aquest espectacle que va fer un espectacle més gran, que era com un... com un acte, diguem, que parlava sobre els Bertrana, el pare i la filla. Mm-hmm. Es deia Moviments Bertrana. I això es va estrenar l'any passat, no l'altre. L'altre, el 2022, sí. Fa un parell d'anys, sí. Coincidint amb un aniversari, van fer aquest acte reivindicant el Prudenci Bertrana i també la filla, l'Aurora Bertrana. I van fer aquest encàrrec, no?, de fer aquesta obra. Ostres, veig la meva imatge com si estigués a una discoteca, però us asseguro que no, eh? Ni tinc flaixos ni res. Tranquil·la. No tinc periodistes, ni flaixos, ni res. Bueno, doncs això, va ser a través de Tramoia Cultura que va néixer la iniciativa d'espectacle, i la gent ho rep molt bé, amb molt entusiasme. Pensa que el llenguatge de l'Aurora és molt fresc. O sigui, tants anys que té, i és veritat que té algunes paraules més cultes, antigues, però en general la seva manera d'expressar-se, i sobretot a les memòries, és un llenguatge molt fresc, amb molt d'humor, punyent, clar, directe, no? Amb autocrítica. I això sempre és com que notem que atrapa a la gent des del principi, el propi llenguatge d'ella. No només el personatge, sinó la seva manera d'expressar-se, que evidentment la porto des del meu punt de vista i des del meu cos i la meva veu, però les paraules són tretes de les seves memòries, vull dir que és la seva manera d'expressar-se. Un espectacle per tothom, per tots els públics. M'agradaria que diguessis també això, que facis aquesta crida a dir que no us penseu que només hi poden anar dones o que han de tenir certa edat, no. o joves, o... sinó que és per tothom. Mira, té moltes avantatges. Vaig a vendre el producte. Clar que sí. Té moltes avantatges. Una és la durada. És una durada molt assequible, quasi 55 minuts, perquè, clar, era per un acte més gran i a vegades s'encabeix dins de xerrades per davant o xerrades per darrere o presentacions. És una durada molt assequible, té música en directe, que són estàndards de jazz, o sigui, li pot interessar molt a una persona que gaudeixi de la música, de sentir versionades aquests estàndards de jazz
per aquestes persones, aquestes dos músiques que estaran a Rubí, que són extraordinàries, que improvisen en directe, allà davant nosaltres, no? Jo ho gaudeixo cada dia, com des de l'escenari. Vull dir, és increïble tenir-les a elles tocant. Vull dir que algú que apreciï la música, li agradi el jazz, segur que ho apreciarà també. I després, qui tingui una mica d'interès en història, en posar en context aquella Europa, aquella Catalunya d'aquell moment, doncs també li pot interessar molt, perquè ella està parlant en primera persona d'aquells temps, no? Vull dir que té moltes, com moltes branques, i pot interessar a diferent tipus de públic. Caral, no tenim més temps. A mi m'encantaria poder parlar de la teva trajectòria, per exemple, en musicals, que és un gènere que m'encanta, al teatre, sí. I que n'has fet uns quants, però digue'ns, tens, sí, sí, uns quants, vull dir bastants, tens algun projecte així que ens puguis explicar? Aquest any estic combinant diversos projectes. Estic amb la companyia Rumicia, que és una companyia de pallassos. De pallassos, sí, amb el Martínez. Exacte. Doncs sóc la primera dona a la companyia com a actriu i estic molt orgullosa, em porto molt bé amb ells i m'ho passo molt bé. Hem fet un espectacle sobre Picasso que parla del geni i també de les seves cares ocultes, el monstre i el rei que va ser, la seva relació amb les dones i també amb l'art. Vull dir, és una global de l'artista, no només de posa el focus en les dones, però també està reflectit. També estic amb la meva companyia, que es diu La Trup, amb un espectacle que es diu Barba Rossa, que estarem a la Fundació Brossa al maig. I a part d'això, continuo vinculada amb la companyia Dei Furbi, amb sí, hombre, que he fet també que bons espectacles. Sí. Sí, sí, doncs l'any passat vam estrenar #Brossa, a la Fundació Brossa, i esperem que encara tingui una mica de vida o una mica de gira. Això entre projectes personals com, per exemple, el Blues d'Elles, que és una xerrada concert on parlo de la figura de la dona en la història del blues, posant de manifest les persones que van ser importants en la història de la música del blues i també cantant les seves cançons. Doncs si et sembla en parlarem, quan tinguis una estrena propera. Ara m'estaves parlant d'això de l'espectacle de Picasso, que recordo que es va fer a la Beckett, però no vaig poder anar-hi, va ser així entre més o menys època de Nadal, abans i després, i no vaig poder anar, però em vaig quedar amb les ganes perquè les havia vist totes les que han fet, o sigui que... Doncs però mira, bueno. Si a Rubí li ve de gust, si a Rubí li ve de gust que ens contractin, estem oberts a contractació ara mateix per la temporada que ve. Doncs ja deixem aquí també la crida per als responsables de la Regidoria de Cultura i ha estat un plaer parlar amb tu, Caral, i esperem que hi hagi una nova oportunitat i molta merda per tots els teus projectes i sobretot aquí a Rubí, doncs, aquesta proposta, Les Bertranets, que ens arribarà, com dèiem, divendres de la setmana vinent allà a la biblioteca a les 7 de la tarda. Moltíssimes gràcies. Allà us espero. Moltes gràcies a tu. Gràcies. Bon dia. Para, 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 para